Després d'anys de reivindicació, Móra la Nova comença a veure llum en dues de les seves necessitats històriques. La primera, la construcció d'un pas soterrat per a vianants, el pas a nivell. Les conversacions de l'Ajuntament amb Adif sempre havien estat per telèfon i per primer cop els representants de l'empresa pública van traslladar-se fins al poble per veure les necessitats de primera mà. Fer el pas soterrat per a vianants és una sol·licitud que van denegar fa 2 anys, però que ara veuen en uns altres ulls. Tot i vam posar damunt la taula a fer un pas o lateral o soterrani. No? Això se'ns va denegar fa un parell d'anys i avui ho hem posat damunt de la taula i bueno, no ho hem vist malament i ho hem entès que seria possible, que s'ha fet a altres poblacions, me sembla que han dit com Mollerussa o altres poblacions de la costa s'han fet passos soterranis que a més s'aprofiten el pas soterrani per ficar serveis, no? Tant clavegram, llum, d'altres vies de servei, que fins i tot pot utilitzar DIF per a coses pròpies, vull dir que se fa una canalització de serveis. I bueno, ho tornem a intentar, vull dir, ells han dit que, bueno, que això és viable, que no entenem per què se'ns va denegar el seu dia, bueno, això són coses que si ells no entenen, nosaltres menys. No? Els representants d'ADIF van veure els problemes i les necessitats del municipi. Una de les altres reivindicacions és la construcció d'una vorera per arribar fins al pla de l'estació de trens. Ara veuen una escletxa en cedir el carrer perquè sigui l'Ajuntament qui executi aquesta obra. Si se'ns cedís també definitivament o temporalment, també podríem agafar i fer una vorera pegada, tot i que hi ha un pla urbanístic que s'ha de desenvolupar a la banda de baix, però a la banda esquerra pegada a les vies sí que podríem fer una vorera si se'ns cedís i això seria, i després s'hauria d'ampliar el carrer una mica, tot el que perdessin de carrer en la vorera s'hauria pues, d'ampliar a la dreta, però és una obra que a mig termini, jo no dic l'any que ve o l'altre, però ho podríem fer. I... Les dues obres són reivindicacions històriques del municipi riberenc. De moment no s'han traslladat a paper, però l'equip de govern té bones sensacions. Caldrà veure ara com i de quina manera arriba això als despatxos que han de donar llum verda definitiva.